Ens trobem ara mateix a l'Hospital de la Santa Creu, aquí al Raval, un dels barris més antics de Barcelona. Podríem dir que actualment la Ciutat Vella queda dividida en 3 barris, el Born, el Gòtic i ara som al Raval. El Raval era el barri de fora de les muralles i eren camps de conreu i tallers, petites indústries durant el període medieval. Al llarg de la història, el Raval ha anat patint diferents transformacions. Fa uns 50 anys venien els americans i això era conegut com el barrio chino. Era un lloc pecaminós i de moral distreta. Aleshores venien buscant bàsicament dones i drogues. Avui el Raval, després del final de la dictadura i de l'any 92 amb les Olimpiades, ha anat patint transformacions. Què han volgut fer? Portar cultura per tenir un barri cultural. Ho han aconseguit? Sí, tenim el MACBA, tenim el CCCB, tenim el Museu de les Drassanes i tenim la Filmoteca. Tot això ha fet que al barri ara mateix convisquin tot tipus de gent, tot tipus de cultures i que sigui, jo crec, en la meva opinió, un dels llocs més transversals de Barcelona. Ja sabeu, voleu estudiar català, veniu a BCN Lib, BCN App i apunteu-vos. Vinga, fins la propera.